Hola a tothom, família de Bellnou. Estem amb un dels cims de Catalunya que seguim habitualment i és una excursió que us recomano molt especialment. És un cim de 942 metres que es troba al Vallès Occidental, a la població de Gallifa, i aquí veieu el cim que està cobert per aquesta església, santuari romànic, que també va ser refugi en el seu moment de Sant Sadurní de Gallifa. Ja està mencionat centenars i centenars d'anys enrere. Aquesta construcció des del 1714, precisament. Es puja bé des de Gallifa, es poden fer excursions molt amplis. Aquí la vista, des d'aquí, des del Puig, des de dalt del cim, no és gens esplèndida, perquè està tot ple d'aquests alzinars. Una mica més enllà sí que podem veure doncs, el castell de Gallifa, tota la plana i moltíssimes coses més que envolten tot aquest espai natural de Gallifa i que és esplèndid. La ruta, com veieu, i ja ben esmorzant, amb la Mercè, amb en Bruix i la Duna. És el cim de la Mola de Gallifa, 942 metres, i un cim dels essencials de la FEC, de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Adéu-siau.